Hola catalanets, avui serà un vídeo lleugerament diferent, més proper, més íntim. No he fet guió i serà improvisat. Us parlaré des de la meva experiència sobre com guanyar diners creant contingut a les xarxes socials. Dintre vídeo! Soc una mica pallasso, no me tingueu en compte, no sabia què posar a la introducció. Doncs això, que avui parlarem sobre com guanyar diners a les xarxes socials. I el primer que us volia dir és que si vols guanyar-te la vida creant contingut a les xarxes, tu has de plantejar com qui obre una botiga al seu barri. Has de pensar què vendràs, perquè avui en dia viure del AdSense a YouTube o dels anuncis que posen les plataformes on sigui que publiques els vídeos és molt difícil. Has de fer moltes visualitzacions, has d'aconseguir moltes visualitzacions perquè et surti a compte. A YouTube, per exemple, cada 1.000 visites ingresses €1. Si tens molta sort, potser 5, però has de tenir molta sort. Aquí a Catalunya jo diria que entre 1-2 euros com a màxim cada 1.000 visites. Aleshores, clar, o sigui, si vols guanyar 1.000 euros, doncs has d'aconseguir 1 milió de visites. És molt difícil. Per tant, has de pensar què vendràs, perquè amb els anuncis d'AdSense és impossible. Has d'oferir un producte, has d'oferir un servei. Per això us deia que és com si obres una botiga al teu barri. Què vendràs? Bicicletes? Fruita? Carn? Queviures? Roba? Has de pensar quin és el producte que vols oferir, perquè no n'hi ha prou de crear contingut. Aleshores, doncs, com faries si obrissis una botiga, estaria molt bé que si tens un projecte que consisteix en viure de crear contingut, segurament no ho diràs així, no? Doncs jo vull fer vídeos parlant de bicicletes, el que sigui. Doncs això, has de pensar a quin públic vas dirigit, perquè depenent de a qui li vols vendre, faràs un tipus de vídeo o uns altres. Si fas vídeos infantils i vols vendre bicicletes de 3.000 euros, doncs és molt difícil, perquè aquells nanos que et miraran que tenen 10, 15 anys no tenen poder adquisitiu per comprar-les. Has de pensar quin tipus de vídeo has de fer per arribar al públic al qual vols vendre-li el teu producte. Has de mirar si hi ha competència. Si hi ha competència però és en anglès i venen bicis al Regne Unit, doncs potser fan un contingut que pots copiar, perquè no tot és ser innovador. També qui copia més bé i després millora el que copia, doncs encara millor, no? Vull dir que has de pensar quin producte has de vendre. Fer el que se'n diu un pla d'empresa, un pla de viabilitat. Ja sé que dius, ostres, he de fer un pla d'empresa per crear contingut a YouTube? No. Has de fer un pla d'empresa per crear un negoci. Perquè si tu vols viure de crear contingut a YouTube, el que vols és obrir un negoci. Ets un emprenedor, estàs generant una activitat econòmica. Et faràs autònom, perquè no pots ingressar diners sense crear una empresa, has de ser autònom. O una altra modalitat, en el cas que sigueu un grup de persones, podeu muntar una societat, o en el nostre cas vam muntar una associació. Nosaltres tenim l'Associació Catalanets, que està creant aquests vídeos, i que vam fer-ho perquè teníem uns ingressos que havíem de legalitzar d'alguna manera. No pots ingressar diners i no donar-te l'alta, doncs, a Hisenda, que el que vol és recaptar. Bé, parèntesis, nosaltres vam crear l'Associació Catalanets perquè teníem uns ingressos que havíem de canalitzar, però a més volíem promoure l'ús del català, que és per això que estem fent aquests vídeos, a part dels vídeos d'EasyCatalan, i molts més que vindran, i projectes nous que potser seràs tu qui ens els proposarà, perquè pots entrar a la nostra web, a catalanets.cat, o escriure'ns un mail a catalanets@catalanets.cat i dir-nos, mira, jo vull crear vídeos sobre crítiques de cinema i no sé com monetitzar-lo i no sé com començar, i ja ens escrius i nosaltres doncs et podem fer una videotrucada, podem parlar-ne, aconsellar-te. No, és que mira, jo ja tinc un canal en què explico com funcionen els jocs de taula i no sé com monetitzar-lo i a més no sé com millorar. Doncs mira, ara, com que avui és un vídeo improvisat, si voleu, ens envieu un vídeo i faig una crítica a l'estil Auronplay, no? Que feien abans, que se'n reia, no sé si encara ho fa perquè no me l'he mirat mai, però sí que recordo que quan va començar mirava vídeos d'altres persones i se n'en fotia. En el nostre cas seria una crítica constructiva, no? Doncs millora la composició, el micròfon no se sent bé, bla, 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 bla. Consells d'aquest estil. Doncs això. I tornant a lo que estàvem. En el moment en què et fas creador de contingut i vols viure d'això, ets un emprenedor. I on s'has vist un emprenedor que no faci, doncs, un estudi de mercat, miri quina competència té, quin producte ha d'oferir. Aleshores, amb el tema dels productes, que cada vegada que dic producte vull dir producte o servei, n'hi ha de molts tipus. I el que has de fer, si vols guanyar-te la vida amb això, és escollir-ne un o més d'un, se'n poden fer molts. En el nostre cas, des d'EasyCatalan, tenim moltes branques obertes, no només hem escollit un. Oferim un servei,
que, per exemple, a tots els nostres mecenes, bé, tenim diferents graus de mecenes, no? Si pagues 5, 10 o 15 euros al mes, però oferim exercicis dels nostres vídeos, la transcripció en català i anglès, oferim assistir a les nostres sessions de conversa a Discord, accés a la comunitat de Discord, oferim, en el cas del podcast, també les transcripcions del podcast, les ajudes de vocabulari, el bonus de final dels episodis, que és un contingut extra que només hi tens accés si pagues, et pots descarregar els vídeos, no sé, són coses que si ets mecenes hi tens accés. Després també ara estem començant a oferir classes, estem començant a oferir cursos d'autoaprenentatge. Aleshores, doncs són maneres d'obtenir ingressos. Nosaltres oferim un servei a canvi de que tu paguis. En aquest cas no oferim cap producte físic, no estem venent res. Però en el teu cas, doncs podries vendre samarretes que posi el canal de la Joana. M'ho invento. Vull dir que el que has de fer és vendre un producte. Pot ser marxandatge, tot i que és complicat de vendre el marxandatge i a més requereix una inversió inicial i potser no seria el millor producte per començar. Però si ets una botiga que el que vol és vendre marxandatge, doncs pots crear un canal de YouTube ensenyant què fas, com s'estampa una samarreta i vendre samarretes. Vull dir que al final també, potser avui en dia, la millor manera d'obrir un negoci, si jo vull obrir un negoci de bicicletes, puc començar per dues vies. Una, la tradicional, llogar un local, decorar-lo, omplir-lo de bicicletes i esperar que vingui algú, o omplir el garatge de bicicletes, no cal que sigui un local bonic, un garatge, i crees un canal de YouTube en el qual vas en bicicleta, fas rutes, expliques les característiques de cada bicicleta, fas reviews de bicicletes i vens bicicletes, però no vens les bicicletes d'un tercer, vens les teves bicicletes, perquè és molt diferent vendre en els teus vídeos el teu producte que vendre el de tercers. Si l'únic ingrés que tens és el de Google AdSense, en el cas de YouTube, que són els anuncis que posa Google, YouTube, que és el mateix, doncs, clar, guanyaràs €1 cada 1.000 visites. Si un tercer et paga directament, tu fas un acord amb un tercer i et diu, mira, vull que venguis les meves bicicletes en el teu canal que va de bicicletes. Doncs, si aquella bicicleta val 3.000 euros, potser et dona 30 euros per cada bicicleta que vens. O potser et diu, mira, jo et donaré 100 euros i tu parles durant un minut en un vídeo. Doncs està bé, és una manera legítima d'aconseguir ingressos, però i si vens la bicicleta tu? I si vens una bicicleta per 2.000 euros i el marge que tens per bicicleta són 500 euros? Doncs has ingressat 500 euros. M'ho he inventat, no sé com funciona el món de les bicicletes, no sé quin preu van ni el marge que hi ha. Però el que vull dir és que vendre tu el producte sempre té un retorn més alt que vendre'l al de tercer, perquè si aquell tercer té 100 euros per pagar-te tu per fer un anunci, és perquè el seu marge és molt més alt. Aleshores, és molt important que tu venguis els teus propis productes, sobretot en canals petits, perquè és l'única manera que tenen de viure. Realment, avui en dia tu dius, no, és que el meu canal només té 1.000 subscriptors. Home, amb 1.000 subscriptors potser és una mica complicat de viure, però amb 3, 4, 5.000 subscriptors ja pots començar a tenir uns ingressos considerables, ja pots començar a vendre els teus productes, perquè si tens 5.000 subscriptors efímers, que han vingut un dia, s'han subscrit i no han tornat mai més, és una cosa, però si tens una comunitat fidel, que mira els teus vídeos, que tens 3.000 subscriptors i 2.000 visualitzacions a cada vídeo o 1.000 visualitzacions a cada vídeo, doncs vol dir que tens una comunitat fidel. Per tant, els teus productes és molt més fàcil de vendre'ls. D'acord, he de vendre alguna cosa, però què? Doncs hi ha diferents models, hi ha diferents productes o serveis que es poden vendre. Us deixaré algunes idees. Per exemple, La Sotana, que és un projecte que segurament molts coneixeu, d'un podcast en català. Doncs ells el que fan és que a través de Patreon venen l'accés anticipat en els seus continguts. Si tu vols tenir accés al contingut que fan una mica abans que la resta, doncs pots fer-ho a través d'aquesta plataforma, no? Pagues una quantitat al mes i tens accés anticipat. Potser per un canal petit no és el millor model, en el cas de La Sotana els hi funciona, penso que és més perquè la gent dona suport al projecte, vull dir que hi ha maneres de monetitzar diferents, perquè tu pots dir, mira, si vols donar suport al projecte i que continuï fent uns vídeos tan xulos com els que faig, donen suport a l'aixeta. Us deixo l'enllaç a la caixa de descripció. I van a l'aixeta i no els estàs oferint res, només és que et donguin suport. Doncs és una manera que funciona, vull dir, la gent altruistament, si un producte li agrada o un contingut li agrada, pot donar. Si els ofereixes un petit avantatge, com ara accés anticipat als seus continguts, doncs és més probable que obtinguis aquests mecenes. Però es poden oferir moltes més coses. Pots, per exemple, oferir un vídeo al mes exclusiu, pots oferir, com fem nosaltres, no? Alguna cosa relacionada amb el vídeo, doncs un making of de cada vídeo,
un comentari sobre per què el vas fer, un article, no sé, pots oferir alguna cosa addicional perquè aquesta gent es faci mecenes i pot ser un model que funcioni. Jo penso que segurament funciona millor pels canals més grans perquè en el nostre cas a Easy Catalan actualment tenim 20.000 subscriptors i oferim moltíssims avantatges, moltíssimes coses i ingressem al voltant de 1.500 euros al mes, que per una persona està molt bé, però és que són 3 persones fent aquest contingut, per tant, es podria dir que no ens arriba, però pot ser que en el teu pla de negoci doncs facis una previsió de creixement del canal a 2 anys vista i diguis, doncs sí, mira, el model de negoci que vull és aquest. I si ho fas bé, doncs ho pots aconseguir. És qüestió de proposar-s'ho i pensar les coses bé. Pots dir, mira, jo segueixo un creador de contingut en anglès i vull fer el mateix que feia en català. I com que el català és una llengua més petita, faré aquests petits canvis d'enfocament i a més no sé què. Doncs és qüestió de pensar les coses. Altres productes o serveis que es poden oferir. Doncs, no ho sé, pots crear un producte digital, pots escriure un llibre, que ara està super de moda, no? Les editorials van boges perquè trobar un youtuber, copeti, fer un llibre amb ell i guanyar molts diners. El que passa que si tu fas un acord amb una editorial, no ho sé, ho desconec, però què guanyaràs? 1 euro? 2 euros per cada llibre que es vengui? En canvi, tu fas un e-book, el vens a 5 euros, la teva comunitat, que no només el compra perquè els hi ve de gust el contingut de l'e-book, també el compra per donar-te suport. El que passa que tu els estàs facilitant, tu els dius, mira, si em compres aquest llibre, a part d'un contingut xulíssim, doncs m'estaràs ajudant a fer viable el meu projecte. I la gent se sent propera a tu perquè crees contingut, et veuen setmanalment i t'estimen d'alguna manera, és veritat, jo ho noto, jo segueixo molts creadors de contingut i penso, ai, mira, que bé que em cauen, com m'agraden, i he fet donacions al llarg de la meva vida, per tant, és qüestió de promoure-les. Després, doncs, altres continguts digitals. No cal que sigui un llibre. Si tu et dediques a fer un blog de viatges, doncs pots vendre accés a un mapa interactiu, m'ho invento, en el qual surtin remarcats els països que tu has visitat i si cliquen allà, doncs hi ha una petita guia del viatge que tu vas fer, doncs mira, jo vaig visitar aquest lloc, i vaig anar a dinar a aquest restaurant, us ho recomano, no us ho recomano... Vull dir, però també pots vendre aquest tipus de coses. Altres coses que es poden vendre. Per exemple, el Marc, de Català Natural, i utilitza el seu canal en què fa divulgació de la llengua catalana per vendre les classes de català que ell imparteix. O hi ha un noi que em sembla que es diu Adrià, que a Instagram té un compte que es diu Jo Aprenc Català, que fa el mateix, que utilitza aquest compte d'Instagram per promoure aquestes classes. O la Daily Catalan, que és la nostra competència directa perquè també ven cursos d'autoaprenentatge de català a través d'Instagram o les seves xarxes. Doncs és això, heu de pensar quin producte o servei podeu oferir. Si dius, mira, és que no en tinc ni idea perquè jo faig reviews de jocs de taula, doncs enllaços afiliats, el que us deia abans, no? Que ho he comentat molt per sobre, però doncs poses l'enllaç de venda d'Amazon d'aquell joc de taula i cada venda que en facis doncs ingresses una mica. A veure, jo no promoc la venda de jocs de taula a través d'Amazon, potser podríeu buscar la botiga del teu barri o una botiga catalana que tingui botiga online i fer un acord de col·laboració amb ells en els quals per cada joc que vens doncs ingresses 5 euros, no? Perquè en els jocs de taula potser no hi ha tant marge, potser 1 euro, m'és igual. Es poden arribar a acords amb empreses per aconseguir un ingrés per cada venda que aconsegueixes. O també és legítim, que abans ho he comentat també per sobre, doncs fer anuncis. Dius, mira, jo tinc un canal de YouTube en què parlo de ràdios i és un nínxol molt petit perquè només el miren radioaficionats i potser hi ha un negoci que ven, jo què sé, ràdios que emeten no sé quina freqüència, no tinc ni idea de com funciona, doncs agafes, parles amb aquella empresa i dius, mira, per 100 euros faig un anunci. I si veuen que hi ha un retorn, que tu has aconseguit que en els teus 500 seguidors que et miren doncs vendre 3 ràdios i la ràdio val 200 euros cada una i a tu t'han pagat 100 euros, doncs potser han fet la pau, però, o potser no hi han arribat, però després han conegut la botiga, és probable que en el futur generi més ventes i decideixen invertir més en tu i fer un altre anunci de 100 euros en el qual parles un minut sobre un producte seu o sobre la seva botiga. Vull dir que al final és qüestió de moure's, de pensar quin és el teu producte, quin és el teu mercat, què és el que pots oferir. Quan dic producte també vull dir servei, pots oferir temps amb tu. Si fas crítiques de pel·lícules, doncs dius, mira, entre tots els meus mecenes, cada mes sortejo 2 places perquè m'acompanyin al cinema, mirem la pel·lícula i després fem un cafè i parlem de què ens ha semblat. O us convido a participar en un vídeo. O vull dir que al final hi ha moltes possibilitats, molts productes que podeu oferir, també el tema del marxandatge, tot i que us he dit que no us ho recomano, doncs és qüestió de pensar quin producte pots vendre. Bé, fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat i que no s'hagi allargat molt. L'he gravat 2 cops perquè la primera vegada tenia el micròfon apagat,
sóc un desastre. Aleshores, espero que us hagi servit, que us sigui útil, deixeu un comentari, subscriviu-vos. Si voleu assessorament o teniu ganes que us ajudem amb el vostre negoci de creació de contingut, doncs ens podeu escriure un mail i us ajudarem encantats. I això, esperem que ens seguiu mirant els nostres vídeos i fins la propera. Adeu!